El Saló del Manga diu un doble adéu. Adéu a la 17a edició i adéu a la Farga de l'Hospitalet. Per sort, no és un adéu trist, ja que el motiu del seu trasllat és la seva gran afluència. Però jo no us dic adéu encara. Abans anem a fer una visita al Saló d'enguany. Doncs aquest any han organitzat el Saló del Manga aprofitant el dia de Halloween. Anem a preguntar per aquí, que ens fa molta por aquesta gent. Hola, bon dia. Hola, Bon dia, ¿es podries girar? Podríem parlar amb tu una miqueta? ¿De qué vas disfrazada? de Dick Grayman. Bueno, ¿y llevas acompañante? Sí, soy su otro compañero. Pero sois de una serie, ¿no? Entonces. Sí, Muy bien, ¿y qué hacéis por aquí? ¿A qué habéis venido al Salón del Manga? pues nada, a vestirnos un poquito y ver las cosas que venden. A venir disfrazada, bueno, a adelantar el carnaval. Sí, o retrasar Halloween. Una de dos. Exacto. Bueno, i tenim més personatges per aquí. Anem a preguntar quina marca de gomina utilitzen perquè realment és molt interessant, eh? Hola, bon dia. Hola, bon dia. De què vas disfressat? De la Terra, un personatge de Kingdom Hearts i Final Fantasy. Has utilitzat Georgie o quina gomina et poses? No, cap. Cap? Llavors què és? Allò de... No, ja va ni així la perruca. Ah, que és una perruca. Una perruca. T'atreveries a... I tant. Quin canvi, eh? Ja, I què us sembla que l'any que ve es faci a la Fira de Barcelona? bueno, pues és un canvi bastant gran, no? Perquè tant de temps fer-ho aquí, al final, pues, bueno, T'enamores del lloc? sí. Bé, Estarà millor perquè més espai. Llavors, jo tinc entès que aquest any els ha faltat espai a aquesta gent, o sigui que crec que encara serà millor. bueno, y vas disfrazada tú, ¿de? Voy de Asmodean, de Ion, de Lion. Y llevas esta barra que casi nos sacas un ojo. ¿Qué es esto? Es el arma que utilizan en el juego, es una staff. Bueno, ¿es tu serie favorita, quizás? No es un juego online. ¿Y de qué se compone tu disfraz? Vamos a ver, porque lo vemos muy currado. Sí, bueno, los zapatos, lleva los zapatos, la falda, el corsé, por así decirlo, y el arma, ¿no? ¿Y lo venden o te lo has hecho? Me lo he hecho todo yo. Con un LED y todo, ¿eh? No sé si lo ves por ahí. Sí, bueno, lleva dos aquí y la bola, lo que pasa es que la bola no se ve. ¿Lo has hecho o te lo han hecho? Lo he hecho yo. ¿Lo has hecho tú todo? Su ayuda. Con su ayuda, bueno. Me imagino que es quien ha puesto ahí pues la mano de alguna manera para técnica, ¿no? Para ese LED, ¿o qué? Sí, un poco, la verdad es que fue a base de destornillador y empezar a meter cables. ¿Cómo te llamas? Eric Martínez, Eric Martínez. ¿Y vienes de? Terrassa, De Terrassa, fins a Barcelona. ¿Qué dibujos es tu favorito? el Goku, El Goku. Y bueno, ¿y tú te llamas? Iker. Iker, ¿y del Goku nos podríais hacer un Kame Kame Ka? Sí. Kame Kame Ha. Aneu disfressats de... Coronelo. Hibari. Crom. I sou de la sèrie? Catequí, Hitman Reborn. Molt bé, és el primer any que veniu disfressats a la festa, a la Fira del Manga. Ja portem uns quants anys venint, Aquí a la mateixa de Barcelona o una altra província. a la mateixa. Llavors sou uns friquis del manga. Sí. La vostra sèrie favorita? Katek Hitman Reborn. Aquesta mateixa, no? I la sintonia de la sèrie, la cançoneta, ens la podríeu cantar? Ens la sabríeu cantar? Perquè segur que hi ha molta gent que no se la conec. Bueno, n'hi ha vàries. 忘れてしまうだろう肩に積もり悲しみは流れる星の手に抱かれ Bueno, aquí Operación Triunfo, pero directa. Gracias. Let's play a game. I ens mataran a palos aquí tot, eh? Què tal? Com et dius? Spoon Killer, l'assassí de la cullera. Uf, vaya tela. Vaya tela. És genial que la gent vingui i et demani que el matis amb una cullera. Ah, però és una cullera de sopa o què? És la cullera de Chuck Norris. Aquí tinc a les filles, que també serveixen. Aquesta pica una mica més, eh? Sí. A la mare, que és encara més gran. Sí, i per demostrar que les tradicions encara es mantenen... A la de fusta. Tot assassí de la cullera va començar amb una cullera de fusta. Però clar, l'any passat em vaig trobar amb més Spoon Killer. Que és una cosa que fa cada any. Que fa cada any, sí, exacte. I llavors, cullera contra cullera, hi havia certa igualtat.
Llavors vaig dir, que no us enganyin, el tamany importa. I vaig portar aquest collarot assassí gegant per guanyar-los a tots. El següent seràs tu i el que aguanta la càmera també. Jo marxo abans de que em toqui. Fugiu! Ja ens trobem ara amb el director i organitzador del Saló del Manga, el senyor Carles Santamaria. Bon dia. Bon dia. Què tal, com va l'esdeveniment? Doncs va molt bé, hem tingut 3 dies amb molta animació i avui, per ser el dia de Cluenda, també hi ha molta assistència de públic i estem molt contents. I bé, la gran notícia que obria, i no precisament per aquest any, sinó per l'any que ve, és que a partir d'ara es deixarà la Farga per la Fira de Barcelona. Sí, marxem a Fira de Barcelona per un tema d'espai. Necessitem més espai, estem creixent, amb la Farga ens hem fet grans i ara cal consolidar i créixer amb un espai on puguem realitzar totes les activitats i on no ens trobem amb el problema de que no podem acceptar més expositors perquè no tenim espai. Per això hem estat molt a gust aquí a Hospitalet, però hem de donar un salt i anem cap a Fira de Barcelona el 2012. Doncs fins aquí el Saló del Manga d'aquest any. Jo ara ja em marxo i estem cansadets i canvio, perquè m'ha agradat això del manga, l'espasa pel micròfon. Fins una altra!